Cadí és una cooperativa lletera que es va fundar el 1915, ens consta que és la primera cooperativa lletera que es va fundar a l'estat espanyol. Va néixer a la Seu d'Urgell i la zona geogràfica que abarquem és l'Alt Urgell i la Cerdanya en ple Pirineu català. En principi, en aquests moments, tenim 120 explotacions de llet. Tota la llet que transforma Cadí és d'aquestes comarques del Pirineu i l'alimentació d'aquestes vaques està fonamentada en prat natural de l'Alt Urgell i la Cerdanya. Això també comporta un benestar de l'animal, fa que la vaca no estigui estressada i d'alguna manera aquesta llet és de més qualitat. És una alimentació que amb la denominació d'origen que tenim està molt controlada i evidentment això repercuteix sobre el producte final que també té més qualitat. La cooperativa de Soses és una organització de productors de fruita que va ser fundada l'any 1958. En els seus orígens era una cooperativa productora d'oli d'oliva i després els pagesos es van adaptant als nous temps i al final han acabat produint fruita dolça. Doncs aquí a Can Duran el que intentem fer són productes típicament catalans curats, com ara les llonganisses i els fuets, i des de fa ja molts anys el que intentem és utilitzar un procés que sigui el menys agressiu amb el producte. El que vam decidir en el seu moment va ser escollir productors molt locals, molt propers a nosaltres, que poguéssim, entre altres coses, garantir que el porc, des que es trasllada de la granja fins a l'escorxador, patís el menys possible. Això ens donava unes carns amb unes característiques organolèptiques molt importants i hem estat treballant en com aconseguir que aquests magres siguin d'una qualitat el més elevada possible per poder oferir un producte cada vegada més sa. Làctics Parlada porta més de 20 anys dedicant-se al món dels làctics. La nostra família, però, fa més de 6 generacions que ens dediquem a les ovelles. Quan parlem de llet d'ovelles, llet d'ovella ecològica, de la pròpia explotació, tot el que menja el ramat surt de la mateixa finca, no es compra res a fora, o sigui, s'alimenta el ramat a base de pastures i cereals de la pròpia explotació. És un animal que no està estressat, perquè surt a l'aire lliure. Això fa que la producció no sigui molt alta, com a granges intensives, però és de qualitat excel·lent. Nosaltres, com heu pogut comprovar, som pescadors purs i durs. Pel fet de poder treballar de la millor manera possible, ja fa moltíssims anys ens vam organitzar en confraries. Nosaltres tenim aquesta sort d'estar en un lloc que geogràficament tenim molt de mal temps, però també ens permet tenir molt de ventall de pell. El nostre port té des de la tallarina més gran o més petita a la gamba o l'escamarlà més gran o més petita. Nosaltres tenim una flota d'arrossegament, tenim una flota d'encerclament, de palangre de fons, d'arts menors. Podríem fer servir l'eslògan de la barca al plat. Vull dir que el nostre peix és pescat d'avui, subestat d'avui i, en la majoria dels casos, menjat d'avui. Formem part d'un grup d'empreses on durant l'últim any ha estat apostant molt fortament dins del tema del producte de proximitat. A l'estar amb 24 hores del camp al client final directament, cada hora que passa és una hora menys de vida que té. Són varietats autòctones que estaven una mica deixades, les hem recuperat, com poden ser carxofa del Prat o calçot fet aquí a les sorres de Gavà. Alrededor dels anys 70 vam ser un grup de ramaders que vam veure la necessitat d'agrupar-nos per poder fer arribar el nostre producte al consumidor i vam crear aquesta empresa. Aquí s'està fent la línia Natur amb el distintiu Provedella pels supermercats Capravo de Catalunya. La nostra fruita es diferencia de la resta per la zona on estem ubicats. Baix Segre és una zona on es produeix un microclima que ens ajuda que la fruita sigui molt més dolça, que al final intentem produir-la perquè arribi al consumidor en el moment òptim. La recollida de llet es fa cada dia, els 365 dies de l'any, amb la qual tenim una llet molt més fresca, una nata també molt més fresca i els nostres productes tenen més qualitat. Cuidem molt això de l'economia de la zona, creiem que el consum de proximitat afavoreix molt, perquè són diners que es queden aquí, quan han de venir els ferratges o els pinsos de fora, això vol dir que donem vida a la gent d'aquí. Per nosaltres és molt important vendre productes a la zona.
Només treballem amb proveïdors locals i nosaltres estem convençuts que això li dona un valor afegit al nostre producte. El producte es despenja cada dia un cop han arribat les comandes amb el ben entès que aquesta és la manera de donar-li la millor frescura en el producte i que arribi a les millors condicions possibles al consumidor. Teniu un bé de Déu, el producte aquest de territori, de proximitat, per la textura, pels caladors on te la pesquem, com la pesquem, com tractem el peix, la famosa traçabilitat, perquè peix com el nostre és que n'hi ha poc. El distintiu de Provedella vol dir que és carn que està criada en granges de Catalunya. I el nostre objectiu va ser poder portar la carn de vedella de la granja a la taula. El plus afegit seria que mengen producte del territori, el mengen en el territori. Un animal que pasturi i està a l'aire lliure fa una qualitat excel·lent. A més, quan aquesta llet la transformem en un llagurt, què passa? Que aquest llagurt és de màxima qualitat. A part que és un producte molt i molt bo, és un producte molt i molt sa. En el nostre procés productiu intervé molta mà d'obra, començant des de l'hivern amb la poda per arribar a la collita. Al moment de la recol·lecció s'intenta triar que la fruita estigui al punt de menjar. Això ens porta que la fruita no pot viatjar. I ja ens va bé. Tenim els mercats aquí a la vora i intentem alimentar aquests mercats. Aquestes explotacions són molt positives per l'economia de la zona, ja que gràcies a elles se dona un gran abanico de feina. El cereal és tot de la zona, se fan moure camions, se fan moure tota una sèrie de serveis, que això és importantíssim per a l'economia de la zona. De fet, el nostre formatge és l'únic de Catalunya en aquests moments que té denominació d'origen i la nostra mantega també és una de les 5 úniques mantegues d'Europa que té denominació d'origen. L'esvergínia, la síndria, el meló, no n'hi ha tot l'any, a tots els orígens. Per tindre una qualitat suficientment bona tant a nivell de gust com a nivell de costos, com a nivell de tot, hem de respectar i conservar el tema de la temporalitat, estacionalitat i varietats que es puguin adaptar a les zones. Qualitat és un producte, primer que tot, proximitat. Tindre una vedella tendra, gustosa i amb una infiltració de greix correcta. Sí que és veritat que utilitzem molta tecnologia perquè això ens ajuda a parametritzar grans volums i això per nosaltres és fonamental. Nosaltres creiem que cal mantenir la tradició dels nostres productes tal com s'elaboraven durant fa gairebé un segle, però alhora el que fem és utilitzar les noves tecnologies per tal de poder oferir un producte de la màxima qualitat. Nosaltres pensem que tenir un mercat de proximitat és molt més sostenible a nivell mediambiental. Bueno, està mal que jo ho digui perquè és parlar del nostre producte, però és així, és així. És un producte estrella el nostre.